L'obra per construir el camp de golf de Son Bosc a Muro està aturada fins que al mes d'agost acabi el període de cria de la Ballarol. És una prova més, segons els ecologistes del GOP, del valor mediambiental d'aquesta finca que fa partió amb el Parc Natural de l'Albufera. Mentre continua l'enfrontament polític i institucional per mort d'aquest projecte, els ornitòlegs observen una varietat de falcó que cada any per aquest temps arriba a Son Bosc. El falcó Eleonora o Marí es deixa veure per damunt Son Bosc amb la darrera claror del dia. Aquí hi ha més de la meitat de les 1.000 parelles que arriben cada any a Espanya des de llocs com Madagascar. Venen a reproduir-se i alimentar-se d'aquests escarabats que cacen al vol. Aprofiten unes emergències massives d'aquests escarabats que passen a darreres hores de l'hora baixa per obtenir proteïna abans de la reproducció. Segons el grup ecologista GOP, aquest falcó és una prova més de la diversitat biològica que està en perill a Son Bosc, al límit del Parc Natural de l'Albufera. Aquí ja han començat els moviments de terra per construir-hi el camp de golf, que per al sector turístic és necessari per desestacionalitzar l'oferta a la badia d'Alcúdia, ara concentrada a l'estiu. Les obres per construir el camp de golf estan de moment aturades, mentre el Parlament les ha declarades d'interès autonòmic amb els vots del PP i d'UM. La Comissió de Medi Ambient del Congrés dels Diputats, Iniciativa d'Esquerra Republicana de Catalunya, insta el govern central a protegir la zona. A més, la Conselleria de Medi Ambient estudia la possibilitat d'ampliar els límits afectats pel Pla d'Ordenació de Recursos Naturals per incloure-hi Son Bosc, però... El Parlament no tenim les majories, hi ha una proposició de llei que declara que l'interès autonòmic i la necessitat de construcció d'aquest golf, però cal reflexionar sobre aquest model turístic. A Mallorca tenim 25 camps de golf i és hora de pensar realment en aprofitaments alternatius i que, per altra banda, no impliquin destrucció del nostre territori. La promoció del turisme ornitològic i naturalístic, que a l'entorn de l'Albufera i a Son Bosc en concret hi té un recurs important, va amb aquesta línia. Mentre una tanca metàl·lica s'estén per impedir el pas, el falcó Eleonora, aliè a les fronteres dels humans, aprofita les seves particulars vacances. Qui sap quin temps podrà tornar a Son Bosc.